Ara. Això és foto, no? És afeitar en HD. Tu fas a pèl de contrapèl o només a contrapèl? A pell a contrapèl. Fas primer a pèl i després a contrapèl? Ah. Ah, correcte, correcte. I després em poso el condó. Mira, t'identifica la cara. Ah, digues, oh, oh, feliz Navidad. Ja ho has dit tu. Me falta que digues, yo soy Cani. Cani. Què li posa que t'endeus? Qué morra, tío, fa vídeos en HD, tío. Qué locos. Graves pells. Espera que m'entrago més. Això com un vega fliparà, dirà, això? Quina burrera és? Les paties també te les fas? Sí. Hòstia, estàs guapo ja. Més encara, voldràs dir. Exacte. Ja. És una fusta? No, que va. Que no, dice. Bona idea. Aquí ja ho he calculat. T'has pagat? Ah, bueno. A mi m'ho deuen, jo pagaré 50 cèntims, seré generós. Jo tinc que donar-te tu. Bueno, Ja. lo que em donen, te ho donec. Bueno, no. O sea, Deus 3,60. lo que em donen de una part és lo que el donec. Això quina maquineta és? Això és una Wilkinson Sword. Mare de Déu. 4. Aquí té 4 fulles. Jo gasto una Gillette Fusion. Has provat la Fusion Power? Sí, la que vibra. La que vibra. Esta Hòstia. també. Però no té piles, mira. Eixa abans vibrava? Sí, Hòstia. vibra. O sea, si li canvies les piles sí, però mira. És molt interessant este vídeo, és una pileta així, una mariquita. Ah, pues eso es normal. Li dirà mal, ho senti. Això de molar molt, això que vibres, no? Sí, el tall és un punyau. No. Però fa més... Afaita més? Sí. Em passar per que vagi el sobre, jo. Ara, fase 2. A contrapèl. Has portat crema d'això? Home, clar. Ah. Això és la fase 3. Ah, no. Deixa no. No sé què dies de la de... O sea, espuma. No, After 6 no ha portat. l'after shave, Estic ixe. en casa. Això és el millor que fa uah, i pica i uah. No, tampoc piqueta. Que no flip, que no dice. El meu no. Ah, perquè el teu és bo, el mos Nivea. Nivea face shower. After shower face. El meu és L'Oreal. París. No, home.
Voy a daros un consejo, chicos. Vale la pena que os dejéis la barba larga, porque luego cuando te afeitas no te irritas. El consejo del tío Estefan. Volgut i sabut. Tu riuràs, però és de veure. Jo si no me l'afeite més curta m'irrite. Estem així en la Politècnica. Està un puto conill. Quasi cola, no? Així en juliol a la Politècnica no cuela. Jo ho faré. El sofà té inodoro, dice. El de ma casa sí. Saps què, Estefan? A la cooperativa fa bocadillo de llonganissa. I cancel·lar! I ara mos banyem les patilles per fer mones així no guapetes. Ara és la fase 3. Patilles. O refinar. Com vulguis dir-ho. A tu gusto, ja és a tu gusto. Al dente. A tu gusto. Això és en HD, que és qualitat. Això no és guasa, que encara passa algo més. Nada menos que la Plaza de la Reina, quasi res. Ja està. Es farà trending tròpic en YouTube. Us ha agradat? Efectivamente, consejo del tío Estefan.